Avui ens hem acostat a l'aeroport de Palma, en Marga Provenç, per tractar de Balears com a destí turístic segur. Els que hem hagut de viatjar aquests mesos veiem com l'absència de control als aeroports ha estat total. Cap control en cap moment pels vols nacionals, tot i que venguin de regions molt afectades o amb rebrots, i simples controls de temperatura i qüestionaris a vols internacionals, mesures del tot insuficients i ineficients. Tornem a fer tard. Armengol i Sánchez no només són letals per la nostra salut, sinó també per la nostra economia. Dia 21 d'abril, els diputats de Balears ja van presentar al Congrés una iniciativa clau per la nostra economia i pel nostre turisme. Les Illes Balears havien de ser regió capdavantera a nivell europeu pel turisme segur. És hora d'oferir seguretat sanitària i confiança, fent controls sanitaris a ports i aeroports, l'única via d'entrada de persones a les nostres illes. La promoció de les Illes Balears com un destí segur no se fa ni amb eslògans ni en titulars, sinó amb fets. Per tant, és imprescindible fer tests massius a la població i exigència de tests PCRs amb origen als nostres visitants. És una llàstima que les nostres autoritats no hagin fet feina des de fa 3 o 4 mesos, bilateralment amb Alemanya i amb Anglaterra, per establir corredors segurs i així evitar moments i decisions unilaterals com aquesta del Regne Unit d'establir una quarantena en els viatgers que visiten el nostre país. Una mesura que ha tornat a agafar per sorpresa les nostres autoritats i que suposa un cop fatal en el sector turístic. És molt el que ens juguem i per això des del Partit Popular demanam una vegada més al senyor Sánchez i a la senyora Armengol que deixin d'anar a remolc i s'avancin a les situacions. De moment, ara és imprescindible aconseguir de les autoritats britàniques i també de les alemanes que s'estableixi un corredor segur entre els seus països i les Illes Balears i que s'actuï de qualsevol tipus de quarantena o mesura similar. És ara quan s'ha de demostrar la capacitat de gestió per defensar els interessos de la nostra comunitat autònoma enfront de decisions externes que ens perjudiquen i que no se corresponen amb la situació sanitària que vivim a les nostres illes.